Com marca la tradició, cada any els maeros d'Antella recreen el que va ser el transport fluvial de fusta pel riu Xúquer, una tradició que des de l'associació reivindiquen com a patrimoni material de la UNESCO. Enguany hem tirat molt més fusta, hem tirat fins a, al voltant de 12 tones. És un animalà. Sí, entonces requerim molt d'esforç, molta tècnica i sobretot pues, que no ens passi res, que és el que estem molt contents perquè no ens ha passat res. Esta és la primera ocasió que pues, hem acompanyat la, la baixada de fusta, el descens d'una setmana maera que hem dit. I tinguem ahí una exposició de fotos, hem fet xerrades, hem fet projeccions de pel·lícules relacionades amb la temàtica. Això ja és un camí imparable cap amunt i cap a la UNESCO. I si tinguem el recolzament del govern valencià, estem allí tots. Més de 15 maeros i maeres han baixat els troncs fins a la sud, en voltatge de plena natura en la 8ª edició de la Maera. Sempre l'havia vist de dessecar i en guai, no sé, dic, pues mira, avui al riu. I molt bé, m'ho passava. Crec que vaig a comprar-me ja els saragüets i l'any que ve continuaré, si mereixen. Ja he bajado otros años y Leo, el presidente de aquí, ha subido al descenso este año y me invitó a bajar y hemos bajado. Me gusta esto mucho de la madera. Lo que pasa que aquí es diferente que el Pirineo, ¿eh? Allá en el Pirineo las bajamos atadas, se llaman navatas, y las bajamos en trampos atadas, así como aquí se bajan sueltas, allá arriba atadas. Estamos muy contentos de participar en su evento. Muy, muy contentos, muy ¿verdad? Bien, muy bien, muy bien, yes. Buah, como una aventura, que nos transportaban los troncs, los vaixells. Y el capità s'ha caigut 4 o 3 vegades, mare meua. Però això és part de l'aventura, veritat? Pues clar. Des de l'Ajuntament t'animen a gaudir de la Maera en pròximes edicions. Des del poble d'Antella, des de l'Ajuntament, convidem a totes les persones de tota la península, de tot l'estat espanyol, de tota la província, a vindre i gaudir d'un espectacle i d'un record d'alguna tradició que bueno, pues, ha desaparegut i s'ha substituït per transport per carretera, per ferrocarril, i que avui en dia aquests xicots ens la recreen i la porten així perquè la puguem gaudir un dia tan bo i tan assoletxat com és el d'avui. Després del descens pel riu, els maeros i maeres deixen caure els troncs per la sud, on centenars d'espectadors han pogut contemplar una vegada més la continuïtat de tradicions tan valencianes com ho és la Maera d'Antella.